cash in hand. I need love, I need life. I need a husband or a wife. I need to figure out what's going on inside. In the air, in the air. Everything I need is in the air. In the air. Bona tarda, avui entrevistem a una mataronina que és actriu de doblatge. Es diu Nerea Alfonso i avui la coneixerem una miqueta més. Vale. 3, 2, 1. Buenas noches, soy Emily Dickinson. Hice un test online y me salió que a lo mejor soy bipolar. Así que, respondiendo a su pregunta, sí, estoy afectada. Creo que está empezando a cambiar algo. Pues deja de evitarlo. Bueno, para eso está el autocorrector, ¿no? Me han pedido ir al baile 5 tontos del culo. La magia es lo único que tiene sentido para mí. Pero usar mis poderes tiene un extraño efecto sobre mi cerebro. Si los uso durante mucho tiempo, podría perder el control y convertirme en algo terrible. Por eso nunca los he usado. Aún era un bebé. Y no entendía qué había hecho mal. Luchamos por Irule y por sus habitantes. ¿Qué? No es por eso. Venga, creo en esto mogollón. ¡Atención, socia! Estoy a la caza del malo más malote de todos y necesito refuerzos. ¡Qué malote soy! Wilson, ¿todos hemos superado tu examen? ¿Podemos ir a beber a un sitio barato? Et cuidaré també com si fossis una peça de porcellana! A partir d'ara. Tu propia vida se te escapa. ¿Has registrado mis bolsillos? Veo su sufrimiento. Y me importa. Vino a vernos y nos bañamos todos juntos en el mar. Me viene al pelo porque me corre prisa pirarme de aquí. ¿Qué? Sí, sé que Te has dejado lo mejor para el final. Bona tarda, Nerea Alfonso. Hola, bona tarda. Gràcies per venir al programa. A vosaltres. Començarem amb una pregunta que fem sempre als convidats. Qui és Nerea Alfonso? Uf, Nerea Alfonso sóc jo. Sí, és complicada. Sí. Llavors, què faig? Doncs he acabat treballant en doblatge, he acabat treballant d'actriu de doblatge, però jo vaig estudiar periodisme, jo havia de ser el que ets tu. Ai, que guai. Havia d'estar allà. I bé, per una cosa i per una altra, m'agradava molt més la part d'entreteniment del periodisme, i llavors vaig acabar pensant que potser podia treballar fent servir la veu. I bé, vaig trobar una escola de doblatge que ensenyava la tècnica, em vaig posar a fer interpretació. A Barcelona, això? Sí, a Barcelona, i he acabat sent actriu de doblatge, professionalment, que costa molt arribar-hi, i estic molt contenta d'haver pogut arribar a ser-ho. Que, en veritat, ja és com de l'àmbit de comunicació, periodisme, doblatge, ja tot entra, està molt bé. Sí, diguéssim que és com a mig camí entre la interpretació, Sí. és que és interpretació. Però sense una càmera davant, no? Que Clar, t'enfoqui. Sí, en una habitació fosca. I he buscat una mica per saber què preguntar-te. Això de voz media, que surt a internet que tens, què és? Vale, això suposo que ho has vist a la pàgina del doblaje.com, Sí. que és com la referència de la base de dades dels doblatges en espanyol.
Voz Media, bueno, ells tenen com una manera de qualificar, jo suposo, no ho sé del tot segur, però suposo que vol dir que no tinc veu de nen o de nena, però tampoc tinc veu de senyora gran. Vale. Llavors, suposo que sí, tot el terme Voz Media significa això, que pots cobrir potser 20, 30, 40, ja segons quin personatge ja no arribo, però bueno, ja es veu que no enganxa la cara amb la veu, però bueno, suposo que vol dir això, Media. Jo pensava que era més pel to i dic, no sé si és perquè la tindrà més aguda la veu, més greu, però quadra més el teu, en veritat. Crec que va per edat. Sí, però, té més lògica. Sí. Això com que no és una cosa arreglada, vull dir que cadascú... Vale. Sí. No, em va fer curiositat i vaig dir, per saber-ho. I amb quants anys vas començar això del doblatge? Perquè has dit de periodisme i tot. Molt tard. Ja, per això. Jo anava cap a un altre lloc, però no m'acabava de quadrar res, a periodisme i així, i sempre havia pensat, bueno, a tele, a ràdio, acabaràs en un lloc així. I això va ser, doncs jo estava treballant, me'n vaig anar a treballar a un altre país, i allà, que no sabia què fer quan tornés, doncs vaig decidir buscar, veure què podia fer amb això de la veu. Sí. I res, i això, vaig trobar l'escola i m'hi vaig apuntar allò, bueno, va, som-hi. A provar. I et va agradar. Molt bé. Em va agradar, sí. I al principi no va anar tan bé com jo pensava. De fet, va haver-hi moments en què em vaig posar a estudiar traducció, o sigui, vaig com anar canviant de lloc, de camí, perquè pensava que allò no sortiria bé. I al final, no sé, per sort, doncs ha sortit bé. Però, bueno, també és això, és molta... allò, ser molt pesada, practicar moltíssim i al final doncs ha sortit, però també és una mica sort, és estar en el moment adequat, en el lloc adequat. Sí, sempre hi ha una mica de sort en tot de la vida, sí. I això de traducció, que se't dona bé l'anglès o el domines? Bueno, des de sempre les llengües doncs m'havien agradat i com que el periodisme no havia sortit com jo esperava, no trobava... També vaig pillar una època molt dolenta, perquè això era cap al 2010, quan vaig acabar la carrera, 2011. Llavors era una època molt dolenta del periodisme, estaven fent fora gent a totes les teles i llavors era molt difícil que t'agafessin. Llavors allò anar donant bandades a veure cap on podia anar i al final, per sort, em vaig quedar aquí. Molt bé. Sí. I el primer personatge que vas doblar, el recordes? Quin era? Sí, però em fa vergonya perquè el buscareu. Sí, el buscarem, però ho pots dir, no passa res. No, va ser Amazing Spider-Man, es deien, no aquestes de Spider-Man, sinó les anteriors, que van fer dos. Sí. Doncs en la primera sortia allà una noia de l'institut demanant-li una foto a l'Spider-Man o no sé què, al Peter Parker, i llavors en una convocatòria d'ambients, que és com es diuen les jornades en què es graven tots els secundaris, molt secundaris, o sigui, el cambrer, el bomber, la infermera, tots aquests són els que es graven a les combos d'ambients. Doncs en una combo d'ambients, el director que portava aquella pel·lícula doncs va dir, Nerea, tu haràs a esta chica Instituto 1, i així va ser. Bueno, que vas tenir la sort de parlar amb Spider-Man, que això no ho pot dir tothom, també. Sí, vaig parlar amb Peter Parker. I era en persona, llavors, la pel·lícula? No era Spider-Man de dibuixos, aquesta? No, era de persones. Clar. Sí. Ah, doncs que guai. I quan graves, és que sempre tinc la curiositat, quan tu graves la teva veu, estàs ja amb els altres al costat o tens la sala per tu sola? Vale, ara ja no. Ara ja, tema Covid, impossible. Tema Covid és tu, el director darrere d'una mampara o en una altra sala, i el tècnic de so, que és qui porta tota la part tècnica, com aquí, no? Sí. Llavors, abans de Covid, pre-Covid, podia ser que t'ajuntessin, per exemple, si és una sèrie i en tot el capítol estàs d'investigador amb un altre que fa de poli, doncs si esteu tots a les mateixes tots dos a la mateixa escena tota l'estona, sí que pot ser que us truquin els dos i estigueu mano a mano allà els dos a la vegada, gravant a la vegada. De totes maneres, com que es grava per pistes, un cop s'ha assajat, perquè el trosset s'assaja diverses vegades, un cop s'ha assajat, es grava per separat. O sigui, ja ho tenim tot, ja sabem on hem de dir la frase i tot, llavors ara graves tu, jo m'espero en silenci i llavors gravo jo. Però això sí que es gravava. Jo aquesta època no l'he viscut, però tots els mestres ens ho expliquen i tots els directors i grans personalitats de doblatge doncs expliquen que la manera de fer-ho era anar tots a les 8 del matí,
I llavors, segons el que anava apareixent a la pel·li, eren les persones que anaven entrant a la sala. Per tant, tu estaves a la sala d'espera tot el dia i llavors si et tocava si eres el cambrer 1, perquè acabaves d'arribar al doblatge i et tocava parlar amb el protagonista, doncs havies d'entrar en el moment en què entrava el cambrer. Llavors, clar, treballaves al costat de persones que portaven potser 30 anys. Era més pressió, no? Potser. Molta la més cagaré pressió, al però a la principi. vegada aprenies molt més, perquè tenies algú al costat que si era... Normalment sí, tothom t'ajuda, no? Però, clar, potser et feia un copet i et deia entra abans. O això fes-ho, no acabis cap amunt, acaba cap a baix. Que això també és molt típic, de fer les frases amb una entonació que no quadra. Llavors, si l'altre té més experiència, et podia com donar consells o així. Ara no. Però, bueno, per sort hi ha el director, que és la persona que ha vist tota la pel·li, que t'explica el teu tros, perquè tu no veus la pel·li. I, bueno, si vols... Sí, això era una altra pregunta. Era. Sí, abans del fragment que es deia, bueno, que li has de ficar veu, ja llegeixes com tota la història o estudies el personatge o... No. No, perfecte. No, mai. Tu arribes allà a treballar, potser a tu et truquen i et diuen pots venir demà a les 10? Llavors tu dius que sí o que no, depèn de la teva disponibilitat. Arribes i et diuen amb quin director és i a quina sala. Llavors, sorpresa. Sí, tu vas a la sala, és sorpresa, i potser són les 8 del matí i et diuen vale, ets una persona que acaben de matar la teva família, han atropellat el teu gos i estàs escapant d'una guerra. Llavors tu a les 8 del matí t'has de posar allà en situació... A les 8 del matí que estàs així com dormida, sí. Potser ja quadra, no? Clar. Llavors, bueno, bàsicament el director és el que t'explica més o menys de què va la pel·li, tu no veus res, només veus les teves escenes on surt el teu personatge, i llavors, bàsicament, doncs res, es va gravant per takes. Els takes són uns trossets d'uns 40 segons, de 40 segons a un minut, depenent de les línies de text que hi ha. I llavors s'assaja el trosset 1, el take 1, s'assaja 2 o 3 cops. Primer sentim l'original, a veure què passa, on són, què estan fent, aquesta persona què fa, respira, no respira, quan es gira parla, o sigui, tu ja has d'anar agafant referències d'on comença a parlar, de tot. Llavors s'assaja 2 o 3 cops, a la tercera o la quarta es pot assajar sense so, que vol dir que treu l'original, treu l'anglès, i a veure com quedaria, però no gravem encara, perquè potser l'altre et contesta i està més cridat que tu, l'altre ja està gravat, llavors es fa com un anivellament i llavors ja es grava. Al final tu saps de memòria, no? Bàsicament el que has de dir. Sí, seria l'ideal. Tenim el paper davant, vull dir que en tot moment la idea és anar mirant el paper i la imatge fent com un joc d'ulls, no? Tot el rato, però sí, però es fa així. I en tema idioma, per quadrar-lo de, com has dit ara, la respiració i tot això, trobes que hi ha alguna llengua que sigui més complicada de doblar? Doncs, si està ben ajustat, no. L'ajust és una cosa que ve després de la traducció, que no se'n sap gaire, però és superimportant, perquè és essencial perquè les paraules en castellà o en català, en aquest cas, quadrin amb la boca que tenim a la pantalla. Potser canvien alguna paraula. Si la boca diu mam, nosaltres hem de posar mama, no podem posar madre. Encara que el traductor hagi posat madre, perquè li sembla que en aquest context queda millor, aquelles 2 M's, aquelles 2 tancades de boca en anglès, han de quadrar amb l'espanyol. Llavors, l'ajustador agafarà aquell text i posarà mama. Llavors, si això es fa amb tots els idiomes, sempre hi ha unes tancades de boca, unes P's, unes M's, unes B's, que es poden quadrar amb paraules en castellà, que volen dir el mateix, per quadrar aquella frase. Per això a vegades diem és que el doblatge és que no diu el mateix que diuen els subtítols. No. Primer perquè els subtítols s'han de reduir a saco. I a vegades, en el doblatge, hem d'allargar, perquè, per exemple, les frases en japonès són llarguíssimes i en castellà queden curtes. Llavors, a mi em falta text. Llavors, el director potser s'inventa un de verdad, o un entonces, o un pues, i comença la frase amb una paraula de més, que potser no estava a l'original, però quadra per boca, i per significat no el canvia. Llavors, és que el doblatge... Això no és feina dels dobladors, no, en veritat? No, és més de jo quan arribo el text ja està tot fet, i és el director qui decideix si es canvia el text o no. Jo puc proposar o si ja ho veu el director. Tens llibertat per dir a qui podria... Sí, clar. Bueno, és que, clar, els que estem a la sala de doblatge som un equip. Hi ha el tècnic, hi ha el director i hi ha l'actor. Si un dels 3 no confia en els altres... Malament, no, clar. Llavors allò se'n va a pique.
Perquè, clar, si jo no em crec les instruccions que m'està donant el director, jo no les entendré i no les faré. I així amb ell, si ell no creu que jo sóc capaç de fer-ho, ostres, apaguem perquè això ja no cancel·lem tot. Clar. Sí, que bueno, és un equip i és que és una mentida el doblatge, és una farsa perquè aquelles persones no parlen el nostre idioma, però és que és necessària. No, clar. I llavors amb això de la llibertat que dèiem ara, el to de veu, no sé com explicar-ho, si més infantil, ho pots també triar tu com et sentis còmode o t'ho marquen molt? Això ho marca el personatge que hi ha a la pantalla. O sigui, a mi em poden agafar perquè pot ser que m'assembli una mica la veu, però potser en aquella pel·li aquella actriu està fent de niña molt monyes i no sé què, llavors jo haig d'ajustar la meva veu. No vol dir que hagi de fer-li una burla, sinó que el treball que aquella actriu ha fet durant mesos perquè s'ha preparat aquell personatge, potser a mi, doncs, clar, haig d'adaptar allò, però a l'espanyol o al català. Llavors, clar, ajustar-ho, doncs tu més o menys veus un cop, veus 2 cops, proves i llavors et gires i li dius al director, què et sembla per aquí? I llavors el director et diu, sí, más joven, más vieja, no sé. Más vieja, sí, no sé, en plan, no, pensa que és una mare, o sigui, no pots estar-li fent, hola, no. Clar. Sí, potser és una tia que ha viscut moltes males experiències i ve del carrer i ho ha passat fatal, i clar, no li pots fer una veueta mona. No, clar. Però això ja no t'ho dona el personatge de la pantalla, perquè nosaltres el que hem de fer és copiar. És copiar i traduir-ho. I ja està, no podem crear, no és crear el doblatge. Després escoltes el que graves o...? A vegades. És que a mi em faria il·lusió, no? Surt per la tele o algun joc o alguna cosa i tu dius, ai, mira, és la meva veu. A vegades fa il·lusió, però a vegades sempre tens allò de m'agradaria haver-ho fet millor. I tant de bo ho pogués repetir. Sí. M'encantaria repetir-ho, clar. També és veritat que van passant els anys i de sobte dius, hòstia, allò que vaig fer fa 3 anys és terrible. I en aquell moment et semblava superguai. No, clar. A mesura que vas aprenent també vas veient més els fallos, és normal. Vas agafant experiència, llavors, t'agrada més o menys. Però jo sóc bastant crítica, m'ho hauria de treballar, això. No passa res. És bo. Sí, bueno. I he vist també, fent una mica el cotilleo, que un personatge de Zelda el vas gravar tu, vas ficar tu la veu. I després que vas anar al Saló d'Ensenyament el 2017... Al Saló del Manga. Al Saló del Manga, perdó, estic fatal. Saló del Manga el 2017. Llavors, com és veure gent, clar, que pot portar el cosplay de la veu que tu has ficat? És com... fa il·lusió, no? És molt guai! Sí, perquè la mateixa il·lusió que em fa a mi els hi fan ells. Llavors, això no m'havia passat mai i va ser molt guai. De fet, hi ha una noia a Galícia que es diu Yumi Vigo i que és com, la van agafar com a Zelda oficial del Saló del Manga, anava amb tot el cosplay perfecte i amb ella, a vegades ens parlem per Twitter, en plan, ei, no sé què, però això ens vam conèixer així, que a ella li feia molta il·lusió i a mi també em feia molta il·lusió i és com, ai, que guai! Sí, clar, es devia emocionar quan et devia veure, parla, sisplau! Sí, clar, tots els fans, llavors parles i no és el mateix, perquè clar, quan tu estàs gravant allà, doncs potser el personatge original en japonès era com molt més suau i nosaltres vam suavitzar la veu, o sigui, Zelda no parla com parlo jo. No, clar. Llavors, I has jugat a Zelda? Sí. Sí. Jo també ho he fet, m'agrada molt aquest joc. És molt guai, Sí. Es podria dir que és el teu personatge preferit que has doblat o...? Clar, no sé si el preferit, però el que m'ha portat més coses bones i diferents, segur. Perquè a partir d'aquí, doncs, potser hi ha hagut com una part del públic que consumeix doblatge, que sí que dius, ai, tu dobles a Zelda, que guai, no sé què. Llavors, és com guai que, clar, evidentment a tothom li agrada que li valorin la feina, no? Clar. Però en aquest sentit, doncs, potser és el que més coses... O sigui, m'han passat més coses gràcies a Zelda, el Saló del Manga... Clar, és que és molt famós aquest personatge, sí. Sí, coses així. Actualment estàs també en algun projecte o...? Sí, clar, nosaltres anem gravant, si es pot, cada dia. Si truquen cada dia, doncs perfecte. Si truquen un cop a la setmana, perfecte. Clar, és molt subjectiu, no? Sí, el que passa és que signem uns contractes de confidencialitat durs, llavors... Evidentment no es pot dir res. Jo et puc dir el que hi ha ara a Netflix. No, un projecte només per saber. O sigui que no cal que diguis el nom, era només per saber si estaves en alguna cosa. Sí, anem gravant coses, sí. Clar. Avui he estat a Barcelona, demà tinc poquet, tinc una horeta, però alguna cosa és alguna cosa. És el que anava a dir, alguna cosa. Sí, mentre vagi sortint almenys una sèrie a la setmana, doncs ja va bé. Sí.
Pues, ara, per acabar l'entrevista, tenim uns cupcakes del Petit Delis que ens regalen, sí, i els volem compartir amb tu, així per acabar ens ho prenem tu i jo i l'esperem al programa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bé, te'n dono una, a veure, agafar el micròfon em costarà una mica. Té, t'ajudo. Té. Per tu, tenen molt bona pinta tots, Eli. Ai, mira, a més som Covid-free, podem xocar així amb el cupcake. Sí, és veritat. És molt còmode. Mira, a veure, fem el xoc final, va. Doncs gràcies per haver vingut al programa, ens ha encantat tenir-te. Gràcies a vosaltres. I a veure si en un futur has fet algun altre projecte molt important i ens el vens a explicar. I tant, i ja vindré. Bueno, nosaltres ens quedem aquí berenant els cupcakes del Petit Delis. Ens veiem al següent Fica.